Hola, ¿Qué buenas. tal? Buena ¿Qué tarde. tal? Hola, ¿qué tal? Bona Hola, tarda. ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. És un plaer que heu comptat amb mi per parlar una estona sobre una temporada històrica que vam fer i que l'afortunat sóc jo d'estar aquí. Donar-vos les gràcies per fer aquesta iniciativa que va molt bé, sobretot per retrobar-nos amb altres companys que feia temps que no ens veien. Tenemos un grupo, la verdad que muchos seguimos en contacto, el grupo siempre se habla, la verdad que de ese año, pues la verdad que nos llevamos todo muy bien. L'últim any de juvenil el recordo a dia d'avui dels millors que he tingut. Ja et dic, pels companys que hi havia, perquè molts després han sigut amics i hem mantingut el contacte i tot, i pel que vam fer. Recordo que va ser un gran any, no? Sobretot a nivell personal i a nivell col·lectiu. Vaig poder disfrutar molt del futbol. Yo creo que todos los momentos fueron positivos. Yo creo que la eliminación fue realmente, a ver, lógicamente nunca es positivo, ¿no? que te eliminen, pero la verdad es que habíamos hecho un partidazo ese día. Ens ho passàvem molt bé dins el camp i fora, o sigui que per mi sí, jo recordo un dels millors anys de futbol segur. Recordo aquella setmana mirar la il·lusió de tothom que forma part de la família d'Adam. Eren 40 anys sense que l'Adam pogués participar en una Copa del Rei. De las mejores maneras de terminar y que te eliminen, ¿no? Entonces has hecho todo lo posible para ganar y nos tocaba felicitar al rival. Sí que tenies la sensació de que podies anar al camp de l'Espanyol i guanyar, podies anar al camp del Barça i guanyar, però sempre respectant que és el Barça, que és l'Espanyol, que és el Saragossa, que és el Mallorca. Miràvem el company del costat i sabíem que ell estava convençut i al final això també va fer que els moments més dèbils que ens trobéssim, si estiguéssim junts, ho superaríem. Que vinieron muchos jugadores nuevos, pero luego a medida que van pasando las jornadas y tal, pues sí que es verdad que también gracias al míster, ¿no? A Cristóbal, que me dio un peso muy importante en el grupo, me notaba importante y como yo, muchos compañeros también. Sobretot quan vam començar la segona volta, que et veus bastant bé i comences la segona volta, la comences bé. No et marques l'objectiu de fer Copa del Rei, però dius, home, anem a apretar perquè podem fer alguna maco i deixar marca per la història. Aquell equip es mereixia molt més. Et dic, el partit de Rayo a casa va ser un recital nostre. Va ser un partit molt bo per la nostra part. Lo primero que nos dijo Cristóbal al llegar, ¿no? Hicimos el equipo, ¿no? Estuvimos en Puigcerdá, que teníamos que esforzarnos porque posiblemente podíamos hacer algo bonito porque teníamos un buen equipo y al final lo acabamos consiguiendo. Pues recordo moltes coses, home, des de la via que era pràcticament un nen petit que sortia del col·le abans per anar amb la bossa aquella vermella cargada al camp de sorra, anava amb taxi i recordo que em recollien al migdia i arribava a les tantes de la nit, que anàvem amb un cotxe de 7 persones. No, sobretot els viatges en taxi. Els viatges en taxi sempre n'hi havia alguna anècdota o eren moments on parlàvem molt de futbol però ens servia per fer amistat i perquè al final la cohesió del grup que teníem abans es reflexava al camp i després també fort. Els divendres Antonio Pino ens comprava pizzas per tots, saps? I molt guai tot. La veritat que he viscut molts anys i he disfrutat molt. En Puigcerdá, pues bueno, alguna vuelta nos hemos dado por ahí, algunos hemos ido al jacuzzi a refrescarnos un poco y bueno, yo creo que gracias a eso tuvimos un día que Román está encantado y ese día estuvo encantado, que nos mandaron a correr por todo Puigcerdá y yo me quería morir, estaba muerto ja. M'ha portat molt, m'ha portat molts valors, perquè jo al final és el que et dic, vaig venir fet un nen i recordo sortir de juvenil A fet un home, perquè ja tens pràcticament 18 anys i és com, ara comences la teva carrera de futbol de veritat, saps? Jo he après molt, tant quan era petit de la gent gran, al taxi, de les convivències amb tothom, que quan he sigut juvenil també he seguit aprenent de la mateixa gent, dels més grans, perquè al final te n'adones que per molt que et facis gran et queda molt per aprendre. Doncs la veritat que molts valors. O sigui, la veritat que sobretot el que fa Dan, tant esportivament com personalment, t'ensenya uns valors que molt pocs equips ho fan. Penso que el club cada any es supera. Sí que és cert que sempre s'han tingut uns nivells d'exigència alts, tant a nivell masculí com femení, cada vegada el llistó està més alt, cada vegada és més difícil jugar a l'Adam perquè hi ha gent més bona y amb més nivell. Fue muy importante para poder dar el salto a una categoría mejor y a un club de primera división como es el Deportivo. La verdad que me abrió las puertas al mundo profesional porque en esos momentos yo no estaba pendiente de poder ser profesional, sinceramente, pero después de esa temporada, con todos los medios que teníamos, teníamos un grupazo increíble y la verdad que me ha ayudado mucho para poder estar ahora mismo donde estoy. Campeny.
t'ajaria amb algú seria amb Lucas. Y bueno, te voy a decir el Joan Inés, que hicimos buenas amigas. De qui més vaig aprendre? Pues mira, voy a decir de Axel, porque cambió el chip muy bien y al final fue el mejor del equipo. De Edu. Si algú m'ha de quedar seria amb Edu, també. Lledó. També és molt difícil aquesta, perquè Sí, sobretot a dalt teníem molts jugadors i bueno, sé que Alfred va dir Lledó ahir, però bueno, jo em quedaré amb Doncel. Me quedo con Lledó, con el 10 que habitualmente lo llevaba él, entonces voy a decir Lledó. Més decisiu. Arnau. Max. Yo creo que la zurdita que sigue teniendo Doncel, la verdad que es un pepino, la verdad. Con lo joven que es, ¿no? Ha sido y lo era en ese momento, yo creo que Arnau era un líder. Tot em portàvem també que ningú destacava per sobre de cap altre, o sigui... Bueno, un líder, doncs, pel terreny. Líder. És que no et sabria dir un líder, clar, potser Vito el que més, però no hi havia un líder clar. Doncel. Sens dubte, aquí no has dubtat. Doncel. Buah, aquesta és molt fàcil, aquesta és molt fàcil de contestar. Em quedaré amb Doncel. Había muchos gamberros, pero yo creo que de los dos que te he dicho, cualquiera se puede llevar la palma. Pero bueno, como ya te he dicho esos dos, te voy a decir a Max. A Max, vale. Un plaer i res, des d'aquí saludar pues, a tots els meus excompanys que veig aquí, Edu, Joel, Vito, Kilian, Campeny, Joan Inés, a tots, pues, saludar-los des d'aquí, que va ser un plaer pues, jugar amb ells. Tengo un mensaje que enviar para la familia García Martínez, que lamentablemente perdimos a Rusé hace poco, y desde aquí mandarle un abrazo muy fuerte, que sé que lo están pasando mal y bueno, mandarle todo el apoyo del mundo porque seguramente lo necesite. Força, tenim força i el coratge dins la sang. Bona nit. Adéu. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Un saludo muy grande. Que vaya bien. Adéu.